Sobre la base del treball i de l'esforç, ens en sortirem, serem capaços de superar la crisi. Aquestes han estat les paraules del president Montilla en la visita a l'empresa Pinter, a Barberà del Vallès, des d'on ha recordat que cal vetllar per la gent que es queda sense feina. No deixarem que es quedin enrere, ha remarcat. Com a govern tenim unes obligacions i mirarem de complir-les. Tot seguit, el cap de l'executiu ha visitat el centre cívic Can Amiguet i ha fet un recorregut pel barri de la Romànica, acollit a la Llei de Barris. Des de l'any 2008 s'estan duent a terme actuacions de rehabilitació integral d'edificis i carrers. Un exemple n'és la plaça del Mil·lenari, on el president ha visitat l'església romànica, construcció emblemàtica de la localitat.